Honorable consellera, secretari, directora, fiscal en cap de Barcelona, autoritats, amigues i amics, molt benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Us parlo en nom de la directora del centre, la doctora Encarnau Delón, que per una indisposició personal de darrera hora no ha pogut estar avui aquí, com era la seva voluntat. De fet, era un dels actes que li feia més il·lusió presentar i introduir, ser-hi present, de tots els que tenim programats aquests dies, però ha estat totalment impossible i us dona els seus millors desitjos per la jornada que anem a celebrar. Precisament la jornada 25 anys de justícia restaurativa a Catalunya, hi ha molta tradició. De fet, cada any, des de ja fa uns quants anys, aprofitant la coincidència amb la Setmana Europea de la Justícia Restaurativa, doncs organitzem al Centre d'Estudis una jornada al voltant del tema, amb la intenció de participar en aquest moviment comú arran d'Europa que reflexiona i celebra el que és el pes cada cop més important del que té la justícia restaurativa en el sistema judicial. L'acceleració aquesta que portem, tots plegats incorporada o que ens incorpora, fa que ara estigui molt poc de moda, quan es fan jornades d'aquest estil, posar-se nostàlgic i recordar inicis. Però com que jo soc una mica un boomer ja amb retirada, em nego a passar al llarg d'aquest apartat i sense entrar en molts, molts, molts detalls i mirant moltes cares de les que hi ha aquí, penso que és just començar recordant que 25 anys no es van cada dia i que aquests 25 anys han estat de lenta però sostinguda evolució des d'una situació realment es podria dir fi en plan pilot, però jo diria precària, d'uns espais, l'antic edifici dels companys, realment, que si els veiéssim avui, doncs ens costaria recordar que treballàvem allà, a un creixement sostingut, no només amb efectius, no només amb espais, sinó també amb presència, amb incorporació de noves metodologies de treball, amb participació en espais compartits a nivell europeu, és a dir, i sempre amb una vocació molt, molt important amb dues característiques. Una, de ser un servei públic, d'estar integrat dintre del que és la... No, tampoc m'agrada la paraula cartera de serveis, no? Però dintre d'allò que ofereix una administració pública, fet bastant únic, llevat dels nostres companys del País Basc que estan per aquí, doncs que també ho tenen incorporat, i per tant com una aposta feta des de les institucions per una forma diferent d'entendre el que és el tractament de les conseqüències del fet delictiu, tant per la víctima, el victimari, i de retruc a la comunitat. Per tant, jo crec que és just començar dient que aquests 25 anys són de celebració i són de celebració de que aquesta aposta que es va fer en aquell moment ha crescut, és present, és viva, i que si està avui on està i volem que encara avanci és perquè va haver-hi un moment que amb aquesta precarietat es va donar inici i es va apostar fermament per això. Entrant ja a la part més oficial de les paraules preparades, doncs, com us deia, un any més al centre, conjuntament amb la Direcció General d'Execució Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil, de la Secretaria de Mesures Penals, organitza aquesta jornada, com us deia, en el marc de la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa, amb una clara intenció de contrastar, reforçar aquest model de justícia com una eina útil per reparar les víctimes i obrir nous camins de reintegració al context social de les persones autores de delictes. M'aturo aquí. Fa uns anys probablement defensaríem que el que estem parlant és d'un model alternatiu,
Bueno, vull deixar-me interrogant, perquè no sabem si són alternatius complementaris o són una eina més, però alguna cosa... amb això també s'ha evolucionat i aquest és un punt que suposo que al llarg de la jornada també es tocarà. Com deia, enguany celebrem els 25 anys de la justícia restaurativa amb infractors adults a Catalunya. Aprofito per recordar doncs, que l'experiència de justícia juvenil ha ajudat molt i molt aquesta decisió de posar-ho en marxa i a l'evolució i que són processos que han anat de vegades molt en paral·lel, cada cop més. I al llarg de tot aquest temps, el centre d'estudis sempre ha intentat esdevenir una peça clau en la creació d'espais de coneixement, de formació, de creixement professional, que han tingut la voluntat d'ajudar a consolidar aquest model del qual, tot i ser present en els nostres serveis de justícia, i aquesta és la part de futur, encara li resta un camí ple de reptes i d'implementació ferma en els diferents àmbits jurídics. Afortunadament comptem, i en primera fila tenim un bon exemple de bons socis en aquest àmbit doncs, que ens ajuden en aquesta feina. En el transcurs d'aquest matí, i perquè forma part de les nostres funcions i responsabilitats, el CFG ha atès i ha donat resposta a demandes d'aquest matí, no, d'aquest camí. Demandes i necessitats de formació específiques dels serveis de justícia restaurativa. S'ha ampliat l'oferta formativa regular per als professionals dels equips tècnics de menors i s'ha contribuït a institucionalitzar en els darrers anys aquesta jornada en l'àmbit d'adults, abordant temàtiques i reptes específics d'aquest model de justícia com el que avui mateix presentem. En aquest sentit, el CFG no pot obviar la seva funció pública i el seu paper clau per reforçar l'acció dels diferents serveis del departament i perquè tenim el convenciment que la capacitació de professionals i la promoció de noves maneres d'entendre la justícia reverteixen en una societat més amable, integradora i més justa. No vull allargar més, només posar en valor les diferents ponències i intervencions que hi haurà al llarg del programa. Iniciarem la jornada amb una visió des de l'àmbit europeu, que ens donarà un emmarcament. Aquí una nota especial a l'estretíssima relació amb el Fòrum Europeu de la Justícia Restaurativa, que ha estat sempre un mirall i un espai en el que hem volgut estar integrats i participar-hi el més activament possible. I després farem una presentació d'una publicació, la praxi del Programa de Justícia Restaurativa a Catalunya. Seguirem amb la presentació de la infografia de la comunitat de pràctiques i acabarem amb una taula rodona en el que diversos experts de casa i de fora ens ajudaran a identificar les dificultats de la justícia restaurativa en el nostre entorn. Res més, desitjar-vos en nom propi, en nom de la direcció i de tot l'equip del centre una excel·lent jornada i emplaçar-nos per l'any que ve, que no farem una xifra tan rodona com 25, però també caldrà celebrar-ho i sobretot començar a avaluar i començar a tenir resultats d'experiències molt innovadores i molt pilots que al llarg del 2024 es començaran a desplegar i que esperem que siguin un salt qualitatiu i que aportin elements d'impacte i de canvi significatius en el programa i en el conjunt del sistema. Moltes gràcies. Deixo la paraula al secretari. Gràcies, Marc. Bé, consellera, fiscal en cap, magistrada Carme Aguil, directora general, companys i companyes, amics tots. En primer lloc, doncs, benvinguts a la jornada de justícia restaurativa, dels 25 anys de la jornada de justícia restaurativa. I la veritat és que fa goig veure aquesta sala i agrair-vos, per tant, l'assistència i agrair no només l'assistència, sinó realment el suport que sempre hem tingut. Com comentava el subdirector, un any més el Centre d'Estudis i la Secretaria de Mesures Penals organitzem conjuntament aquesta jornada en el marc també de la Setmana Internacional de Justícia Restaurativa en l'àmbit europeu i, per tant, aquesta jornada forma part d'un acte més d'aquesta llista d'actes que se celebren arreu d'Europa. Per tant, això per nosaltres també és una satisfacció doncs, contribuir en aquesta internalització de la justícia restaurativa. Sempre, habitualment, la nostra jornada
i votava i comptava amb la participació de dos equips. L'equip que intervé amb menors i l'equip que intervé també amb justícia restaurativa que treballa amb infractors adults. Aquest any, però, la jornada l'hem plantejada d'una forma una mica diferent, sobretot tenint en compte que el pes recaurà sobre aquest equip de justícia restaurativa amb adults, justament perquè se celebren els 25 anys de la justícia restaurativa a Catalunya amb adults i infractors a Catalunya. I aquesta és una fita que, òbviament, per nosaltres és una gran satisfacció, ens omple d'orgull i fa una certa basarda pensar que en 25 anys la feina que s'ha fet. Però, sobretot, pensar els 25 anys que tenim per davant de la feina que farem. El lema de la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa d'enguany destaca la importància de la justícia restaurativa en els nostres temps. I diu reparar i reformar, restaurar el diàleg, la solidaritat i la justícia en la societat d'avui. Certament, quan mires aquest lema, penses que això és un compromís social impressionant. Un compromís social de gran calat i en el que ens hem d'anar acostant cada vegada més. Aquest lema destaca la rellevància de la justícia restaurativa a l'hora d'afrontar els grans reptes del nostre temps, i això és evident. Però també és evident que la justícia restaurativa, que és un instrument que tenim a l'abast, en aquests moments Europa no està encara en el lloc on hauria d'estar, ni en el nostre país tampoc. I per tant vol dir que ens hem de comprometre fermament a lluitar perquè la justícia restaurativa tingui el seu paper, i no un paper alternatiu, sinó un paper preponderant en la nostra justícia. La justícia restaurativa és un instrument que pot contribuir a la resolució dels conflictes i que ofereix maneres diferents d'abordar-lo, noves maneres d'iniciar un diàleg, restablir connexions i construir solidaritat. Insisteixo que aquest és un full de ruta d'extraordinària potència i que, per tant, cal treballar-hi intensament amb gran compromís social per part de tots. Deia que avui a Europa la justícia restaurativa no té el paper que ha de tenir, i crec que això es posarà en evidència també en aquesta jornada, i es posa en evidència també al llarg de les jornades que es desenvolupen en aquesta jornada de la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa. Pel que fa a nosaltres, evidentment, jo esmentava la necessitat del compromís. El Departament de Justícia, Drets i Memòria té l'objectiu clar d'anar avançant cap a una justícia restaurativa més forta i més accessible. És un objectiu estratègic, això la consellera ho va definir clarament a l'arribar, avançar en aquesta direcció, un objectiu estratègic. I és per això que ben aviat iniciarem un pla pilot de justícia restaurativa a Tarragona i Terres de l'Ebre, del que sentireu a parlar al llarg de la jornada d'avui. És un projecte que volem que esdevingui la llavor de la justícia restaurativa de futur a Catalunya, una justícia propera, inclusiva, participativa i més humana. Parlem sempre de plans pilots, però nosaltres estem convençuts que és molt important tastar aquest enfoc de la justícia restaurativa a Tarragona i Terres de l'Ebre i en tot l'àmbit de la justícia del nostre departament, precisament per després replicar-ho a la resta de territoris del nostre país. Moltes gràcies a totes les persones que heu fet possible l'organització d'aquesta jornada, a tots els ponents, a totes les persones assistents, però sobretot moltes gràcies a les persones que durant aquests 25 anys han fet possible aquest camí de justícia restaurativa a casa nostra. Us desitgem una jornada que esdevingui una interessant font d'idees i d'energia per impulsar la justícia restaurativa del futur, del present i del futur. Desitgem que la justícia restaurativa esdevingui també una resposta habitual i que puguem anar creixent en aquest sentit. I, en definitiva, per molts anys a la justícia restaurativa, i moltes gràcies i endavant amb molta força.